dèiem al principi del programa que avui ens acompanyaria una vegada més, ja sabeu que una vegada al mes ens ha acompanyat la Toñi Castillo. Toñi, bona tarda. Hola, què tal? Com I avui, que... molt bé, ben acompanyada. Sí, molt ben acompanyada, bueno, no es pot demanar més. Tenim el doctor Bosch, Jordi Bosch, bona tarda. Hola, bona tarda. Gràcies per acompanyar-nos. És un plaer. Perquè avui parlarem d'hàbits saludables. Per molt que remarqui, doctor, la teoria la coneixem, sabem perfectament quines coses hem de fer, però continuem fallant, no ho fem bé. Per què? Bé, és una pregunta que no té resposta, almenys jo no la tinc. Està clar que tots avui sabem, per les informacions, per la premsa, per els mitjans, que és important cuidar el nostre cos des de sempre. Però tot i així, doncs, probablement per qüestions de laborals, qüestions d'estrès, doncs això és difícil. És molt difícil i nosaltres els metges ho veiem amb certa freqüència, doncs, les dificultats que tenen moltes famílies, molts nens sobretot, de poder seguir aquests consells senzills que intentem impulsar. Toñi, tu te trobes, no?, en situacions de que els nens i les nenes no tenen una mala alimentació i la conseqüència que pot arribar a tindre. De fet, lo que abans deies, no?, d'un bons hàbits alimentaris i lo que el doctor Bosch abans comentava, no?, de que és necessari aplicar la teoria. La teoria sí que la sabem, però com l'apliquem? Jo mateixa, moltes vegades la teoria la recordo, però a vegades l'expresses, a vegades que vas corrent, pues no estàs menjant i no t'estàs cuidant, perquè en definitiva és cuidar-te de la manera que seria més adient. Han parlat moltes vegades, els nens van a l'escola i a presses, és molt més fàcil comprar un bollicau que per exemple fer un entrepà, o la fruita, la verdura, i aquestes maneres a vegades de fer les coses una miqueta més de pressa nos està causant estragos, i als nens també. Els nens també. Estem pagant la factura, doctor? Jo crec que sí, i probablement si no posem mesures de forma ràpida, no com a individu, sinó també com a societat, jo crec que la pagarem i molt grossa en els propers anys, perquè només fa falta potser vigilar, mirar pel carrer, doncs, la quantitat de persones que veus que no anem bé, un excés de pes, i les últimes estadístiques, doncs, que a tot arreu ens ho estan dient, no?, que els nens, i sobretot a nivell espanyol, que ens estem convertint en el país, després dels Estats Units, amb més índex d'obesitat. Això és per algun motiu. No és un nen, no és una família, és una societat la que està no acabant d'agafar la responsabilitat de solucionar aquest tema. Que jo crec que no és difícil. Clar, tenim la percepció, sobretot ho recordareu de fa uns anys enrere, que quan veien un nen grassonet, era un nen sa. Això moltes vegades es parlava nen grassonet, nen sa, i això no té res a veure. No, evidentment un nen grassonet, doncs, home, evidentment hi ha tipus i circumstàncies, diguem, en seguida ja veus quin és el nen que no és només un grassonet feliç i que és un nen que potser quan arribi a l'adolescència s'aprimarà, perquè aquesta moltes vegades és el concepte o la resposta que tenim de moltes famílies: oh, jo era igual de petit. Sí, però escolti, vostè jugava al carrer, vostè no es passava hores veient la televisió, i això els nens avui no ho fan. I és evident que és molt important cuidar el que menges, però també és importantíssim fer un exercici. I la combinació d'aquestes dues coses és el que avui ens està fallant. Estem en una vida molt sedentària quan acabem. I a vegades les activitats extraescolars dels nens també estan seure en una cadira i fer. I a vegades no estan corrent, no estan gastant tot el que haurien de gastar. No és qüestió que només menge més o menge menys, com abans comentava, sinó que realment sigui una cosa més global, un conjunt d'actuacions que puguin afavorir que aquella criatura estigui, pues bueno, pues cremant energia, i a més, en definitiva, més content, perquè avui ja sabem que això dels nens amb pelargón, no sé si us recordeu d'aquell, que grassonet que està, diu, sí, jo no el cuido com pelargón, vull dir, semblava que els nens, mentre més grassonet i més, estaven més sa, no? I no és pas... No té absolutament res a veure. Ha parlat de la vida sedentària, que moltes vegades a Toñi ha ficat amunt de la taula un altre tema, que és les activitats extraescolars, que comporten que els pares ens ajudin a conciliar una mica la vida laboral amb la vida, en aquest cas, de l'horari infantil. Clar, ens va molt bé, però té les seves conseqüències, no? Les activitats en moviment també haurien de sumar-se, no solament les intel·lectuals. Evidentment, és necessari, tot és necessari. Desenvolupar l'intel·lecte és fonamental. Els nens han de fer música, han de fer activitats culturals. Estem a favor, absolutament. Però dintre dels horaris setmanals s'han de contemplar clarament les activitats en moviment.
Com? Doncs bé, s'ha de tenir en compte doncs, si es poden fer l'escola, si no es poden fer l'escola, doncs trobar un lloc adequat. No n'hi ha masses de llocs que puguin atendre nens amb aquest sobrepès, per exemple. A vegades busques, oh, on anirem? Al gimnàs? Oh, però és que al gimnàs no em deixen entrar perquè sóc petit. Una acadèmia de ball, doncs clar, segons a quines edats, doncs tampoc encaixa. Vull dir que no és fàcil. Jo penso que aquesta seria una activitat que des de l'escola és on s'hauria de treballar bàsicament. Perquè si repassem una miqueta, jo tinc la sensació que l'activitat escolar esportiva en aquests moments està molt, molt, molt justa. Quina hauria de ser la mitja normal? O la mitja adequada? Clar, en aquests moments estan fent 2 hores a la setmana i a mi m'expliquen que hi ha nens que fan 2 hores de cop, que el dilluns o el dimarts o el dia que sigui fan 2 hores i aquí s'acaba la seva activitat esportiva. Si ens imaginem un nen que té poca predisposició, que no li agrada massa l'esport, doncs bueno, sap que el dilluns pues, passarà aquella estona com pugui i ningú el tornarà a molestar fins al dilluns que ve. I això em sembla que no és suficient. Els nens necessiten tenir una activitat, i sobretot de petitets, que vagin creixent amb aquest ritme. Per exemple, si parlem del sexe femení, és molt característic que moltes nenes a partir dels 8 o 9 anys, que ja han vist que no és el seu camp, abandonen i no fan activitats esportives. Se senten al pati a xerrar i a l'hora de l'esport doncs, bueno, si han de córrer una miqueta si esforcen, però aquí s'acaba la història. Jo crec que això no és bo. Hauríem d'allargar una mica l'edat del jugar, no? I anar al parc, sí, i córrer, sí, i saltar, sí, i fer, sí, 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 sí. I potenciar, com deia abans el doctor Bosch, no? Les activitats intel·lectuals, clar que sí, però també les activitats a nivell esportives, no? I no solo només quan som petits, nosaltres també tenim que fer una sèrie d'activitats que a vegades pues, dius que ara no tinc ganes d'anar, bueno, pues, pot ser caminar, pot ser ballar. Jo penso que ballar va molt bé, ja sabeu que jo m'encanta això d'anar a ballar i fer una mica pues, d'exercici també a la setmana, que també és força important. Jo l'any passat una de les activitats que feia era part de dansar el ventre i em quedava sobtada de la quantitat de persones grans, una mitjana gran, quan dic ja persones ja a partir de 60-65 anys fent dansa al ventre. Jo era joveneta de la mitjana que hi havia, no? Jo pensava, bueno, mira, pues, i és molt saludable, a part de que te rius, a part de que fas, no? Uh-huh. I quan dic dansa de ventre, dic un altre tipus de feina, un altre tipus d'esport, o simplement el fet d'anar a caminar constantment, uh-huh, cada dia, passejar i estar en una estada tranquil·la, això també és molt important. Ara que parles de caminar, molts nens petits no volen caminar, doctor. Bueno, és que si fem cas a el que volen els nens... No.